Molt bé, moltes gràcies en principi en primer moment al Centre d'Estudis del Maestrat per haver-me permès presentar aquesta comunicació i també agrair la vostra presència. La veritat que dona gust que hi hagi un públic tan nombrós. Bé, la meva comunicació es diu Els Masos de Catí, estudi preliminar. Això ja fa un temps, ara ja ha sigut un estudi més avançat. Bé, la primera diapositiva és un poc un reflex o una denúncia de la situació, malauradament, que ens trobem a la majoria de masos als nostres pobles. Vull dir, no fa falta que canviem de comarca, o sí, anem al Baix Maestrat, a l'Alt Maestrat, a Esports, a qualsevol comarca, i la majoria dels masos presenten aquest estat, en moltes ocasions, lamentable. És una desgràcia o és una falta crec jo, de consideració de cara als nostres avantpassats, el no respectar o no mantindre una miqueta d'ordre i decoro el que són les construccions on han viscut tota la vida, des de temps immemorials, perquè l'origen dels masos, no anem a fer una tesi doctoral així, però l'origen dels masos és d'abans del segle de l'edat mitjana, en molts casos. Bé, l'estudi, passaré ràpid aquesta part perquè vull centrar-me més ja en el que són el treball de camp fet. Establisc una sèrie de criteris, d'uns objectes i unes finalitats dels estudis, molt paregut als estudis que havia fet jo sobre la pedra en sec, també a Benassal, al terme de Benassal. Ja faig una diferenciació entre el que són les construccions en funció del seu ús, ja si estan més destinades a un ús agropecuari, com puguen ser corrals pel ramat, barraques de pedra en sec o refugis de pastor. L'ús residencial, que és en el que m'he centrat en aquest estudi, ja trobem el que són els masos o la masia, algunes d'elles convertides actualment en casa rural, i ja fora, ja no és objecte d'aquest estudi, tindríem construccions hidràuliques, que també trobem en molts dels nostres pobles, com són les neveres o pous de neu, els llevadors, o molins hidràulics també. L'altra distinció ja són elements no constructius, diguem-ne, considerats com a infraestructures perquè estan donant un servei a una comunitat, i altres elements menors que en el que és construcció de pedra en sec trobem molts exemples també en els nostres pobles. La base de l'estudi és el fullet de la toponímia dels pobles valencians, en aquest cas del terme de Catí, que ens parla de 90 masos com a construcció residencial i també ens parla de 12 corrals com a construcció agropecuària, sobretot fent referència a aquest passat ramader de Catí, de tanta ramaderia, tanta producció ramadera i producció de llana. Si passem a lo que és el web del catinenc Joaquín Carbó, que encara està vigent, se pot consultar, dins del web Catí Menú, a l'apartat masos, Joaquín Carbó parla de 75 masos dins del terme de Catí, dividint dues zones, la zona nord i la zona nord, la Font de Catí, i la zona sud, la Vall dels Cires. De corrals ja no fa esmena, i el que és la meva organització del treball ha sigut fer un treball previ d'inventari, un treball de camp ja també fet, i un treball de despatx que estic ja ultimant, ja de traslladar tot el que és el treball de camp a unes fitxes de treball, que són molt similars a unes que ja havia implementat pel tema d'estudi de la pedra en sec. Ara us passo a la... Així estarien els models de fitxes, el 4, els models de fitxes que són molt pareguts a les que havia preparat ja, o he adaptat de les construccions de pedra en sec, les he adaptat a les construccions etnològiques, que són els masos, construccions residencials de caràcter etnològic, més concretament. Personificar el terme de Catí l'he dividit en 4 fulls,
i l'esquema seria la figura 7, una de les parts del terme, on hi ha situat geogràficament cadascun dels masos en base al seu número de relació i estan en un color més ataronjat i després el que són les construccions agropecuàries estan en un color més verdós. Així tenim un exemple d'una de les fitxes ja, després de fet el treball de camp, hi ha tota la informació, sobretot fotografies i dades tècniques obtingudes, les passem a la fitxa. Després tenim, en aquest cas, el Mas de Puig, que se veu així també unes arcades de lo que són els corrals, o sigui, ens demostra l'antiguitat d'aquesta construcció, tant a nivell residencial com a nivell agropecuari. Un altre cas, evidentment, estan la majoria en ruïnes, que és en aquest cas el Mas de la Cabrida, que també, no sé si es veu, aprecia bé, la porta principal que té una arcada bastant destacada, i així estan un poc el que són les discrepàncies que he detectat de la toponímia, sobretot la toponímia oficial, consultant el visor cartogràfic de la Generalitat Valenciana. Tenim una sèrie de masos que estan cartografiats. Trobem una sèrie de topònims ubicats sobre el mapa que no corresponen a cap tipus de construcció, per exemple, el Maset de Bocatort o el Mas de Martí. El Mas de Martí realment està ubicat, o sigui, el nom està posat dins del terme de Catí, però el mas està dins del terme d'Albocàsser. Després així veiem el Mas de Maria, que en realitat això és una caseta d'un pou d'aigua, no té cap caràcter etnològic. El Mas de la Deveseta. El Mas de la Deveseta com a tal existeix, però no està en eixa ubicació, que ens diu el cartogràfic, el visor cartogràfic de la Generalitat. Hi ha un cas molt curiós, que és el de la Moleta Redona. He posat mal emplaçat. A veure, el mas no està mal emplaçat, el mas està on està tota la vida. El que està malament és la delimitació geogràfica del terme de Catí, perquè si veiem la línia de color blau més a la dreta, representa el canvi de terme a nivell de catastre. A la dreta seria el terme de Catí, a l'esquerra és el terme de Morella. Si veiem la línia de creus, és la delimitació del mapa toponímic, del visor cartogràfic, i consultades les fonts orals dels masos del voltant, diuen que el que és la partició del terme de Catí és la vessant de les aigües, que és la línia que he marcat jo de color taronja. Si seguim aquesta delimitació, com us diuen les fonts orals, el Mas de la Moleta de la Moleta Redona estaria íntegrament dins del terme de Catí. És un cas una miqueta peculiar, però clar, representa una sèrie de modificacions administratives que de moment no crec que estigui per a dur-les a terme. El Maset del Vent, per exemple, també mal ubicat. Jo interpreto que la seva ubicació és la que he posat ahir. O el Mas d'en Borrós, on posa Mas d'en Borrós, realment interpreto que seria el de la dreta, que són els masets, on posa els masets seria el Mas de Borrós, però aquesta ubicació està contrastada. En aquest cas, així posa que és el Mas del tio Julià, però he encerclat ahir la definició del mapa del cadastre, on es posa que és realment el Mas de la Deveseta, el que tenim ahir en imatge. I a la part de baix és el Mas d'Olzina, que realment està en la ubicació, està molt propera a la ubicació, però no està exactament damunt del lloc on correspon, sobre el cartogràfic. Després tenim masos que no apareix la cartografia, que estos sí que apareixen en el web de Joaquim Carbó, que són, per exemple, el Mas de Ferrer, que està a prop del Mas d'Eugeni, el Mas d'Espígol, que està a prop del Mas de Blai, i el Mas de la Pedrafita, que està al costat de l'assegador que porta el seu nom. I casos ja que m'he trobat jo, construccions que no apareixen cartografiades o que no apareixen en el seu nom. Per exemple, consultant les fonts orals també ens apareix molt prop del Mas d'en Borrós
un mas que no té toponímia, que es diu el Mas de Seva, no sé si a algú li sona, sí que te sona el nom, vale, perfecte. Sí, correcte. Després està Claro, el meu dubte era si també era una construcció residencial tipus mas o era una construcció agropecuària. També consultant les fonts orals m'han dit que no hi havia cap mas en aquesta zona. És el corral li han ficat el nom de Pereloli, en el sentit que està molt prop de la bassa de Pereloli, que és per on el camí de la baixada de Sant Pere, que està molt prop de la zona que se diuen les Fumaetes. De fet, està a 25 metres del camí de la baixada de Sant Pere. Després també tenim corrals, també fruit d'aquest passat ramader, que no apareixen cartografiats com a 3 elements, i com a conclusions de l'estudi, després del meu treball he arribat a la conclusió que dins del terme de Catí podem comptabilitzar 85 masos dins de tot el terme. Com a construccions agrícoles, corrals, podríem parlar de 20 a 25 com a elements patrimonials a tindre en compte dins del catàleg de béns etnològics, i casetes de ferramentes, en principi, també amb interès patrimonial hauria comptat unes vora 5. Sí que volia fer esmena també dels masos, o sigui, per donar una miqueta de... No tots els masos estan abandonats, evidentment, hi ha masos habitats des del terme de Catí, que podem dir que són aproximadament 10 masos, on viuen de continu, i després també podem parlar que destinats a turisme rural per almenys tenim vora 6-8 masos, depèn, hi ha alguns que no estan ara com a casa rural, però per almenys sí que estan ja transformats o tenen un ús, no estan abandonats, que és el perillós d'aquestes construccions. Tasques pendents, queden algunes, però poques ja, perquè el fruit d'aquest treball està ja a punt de deixar la llum, que serà un llibre que eixirà en els pròxims dies. De fet, ja està enviat a impremta, la idea és presentar-lo antes de final d'any, on apareixeran catalogats aquests 85 masos i un total de 15 construccions ramaderes, corrals o casetes de ferramentes o pallisses, en un total de 100 elements, però això és qüestió ja de temps. Espero que antes de final d'any se pugui presentar el llibre. I moltes gràcies per la